tant Miquel com a Txelo als blogs. El Miquel acabo de conèixer-lo fa no res aquesta tarda, per primer cop, perquè hem xerrat per Facebook, però és el primer cop que ens mirem als ulls. Ara ja sí, ara ja podem dir que ja tenim la pell, no? La coneguda. En la Txelo fa més temps, evidentment, que ens coneixem, era seguidora del seu blog i fa un any que va treure el llibre i estem molt pagats amb la Txelo també. Vaig a llegir dos poemes també teus, Miquel, i estava buscant el teu, però és que no el duc, intentaré fer-ho de memòria. Sí, tu que els estimaven el duc, però l'altre és que no el tenia imprès. Jo no vaig a llegir del llibre, com que us he comentat dels blogs, poemes de la Nina Mandarina i d'un rebost de paraules. El primer poema del Miquel es diu Un núvol rosa. A la fi del capvespre suau, sola t'enllana, tu voldràs la pluja que regalí ma tendresa dels bons moments. Si saps que estàs viva, és perquè t'han abraçat. Et sents estimada. Voldries que aquests moments fossin eterns. Un núvol rosa vetla per tu. I la lluna mandarina. La vida fa gust de mel.